llengua ferit, que vam iniciar fa aproximadament un mes. Què era la llengua ferit? El que es tractava era durant tot el mes d'agost d'intentar no canviar de llengua. És a dir, aquelles persones que de vegades us passeu al castellà en determinades situacions, ja vam dir com això és molt important no fer-ho, no perquè tinguem res en contra del castellà, ni molt menys, però per preservar la diversitat lingüística i preservar el català. I vam dir, per què no intenteu fer-ho durant el mes d'agost a veure com us va? Exacte. Doncs nosaltres ho vam fer, llavors jo per la meva banda, el David per la seva, i quan anàvem junts també. Exacte. O sigui, ens vam trobar en unes situacions, doncs, amb aquesta dificultat, si la veieu com dificultat o no, perquè nosaltres, de fet, ho estem avançant una miqueta, va anar molt bé aquest repte. Exacte, de fet ara tenim les conclusions i per fer-ho molt seriós, perquè és la manera que nosaltres fem les coses, hem contractat un professor d'estadística que ens ho explicarà molt detalladament, ja ho veuràs, serà molt apassionant. Però ets tu, no? El professor d'estadística? Llengüaferits. Som-hi. Sí, és la desviació mitjana respecte de la mitjana. Passi bé. Bé, bon dia. Sí, m'han demanat un estudi aquests... Com es diuen? Els lletraferits. No, els llengüaferits, sí. Han estat recollint unes dades sobre l'ús del català i sobre si canviaven de llengua o no. En fi. Bé, la mostra que tenim aquí, que és mitjanament representativa, tampoc no es pot dir que ho sigui gaire, tenim que hi ha hagut, 18 observacions, sí. I podem observar que d'aquestes 18 observacions tenim que en 13 casos s'ha produït una conversa, allò que anomenen ells el bilingüisme passiu, representaria un 72,2% del total de la mostra, és a dir, Déu-n'hi-do, podríem aproximadament dir que és gairebé, són 3/4 parts. Després tenim que la convergència al català, és a dir, els casos en què l'altra persona ha canviat i ha començat a parlar català són 4, això representa un 22,2%, sí, un 22,2%, és a dir, una de cada 4 converses, l'altra persona, malgrat no començar en català, acaba canviant en aquesta llengua, doncs clar, allò no entraré a valorar-ho ara. Aleshores tenim que sembla que hi ha hagut un cas en què, com es diu aquesta mossa, el David és el xicot, la Jèssica quin cognom, és igual. Aquesta noia, la Jèssica, sembla que sí, que va decidir canviar el castellà, una noia argentina, però perquè ella va voler, és una decisió perfectament lliure, representaria un 5,6% del total, i arribem als casos en què hi ha hagut conflicte lingüístic, sabem que estàveu esperant això, no sé per què, són 0. És a dir, un 0% sobre el total, per tant, Déu-n'hi-do, tu, garrotades poques. En fi, jo crec que aquest és un estudi mitjanament representatiu, segurament les dades que vosaltres heu recollit, doncs, potser també són encertades. De fet, jo el que volia comentar, arribats a aquest punt, seria que a partir d'aquí podríem aplicar també... Sí, home, l'ha hagut de fer fora, aquest home. És que a mi em recordava d'aquests professors de l'escola, de matemàtiques, d'estadístiques, una miqueta repel·lent, una miqueta feixuc, no? No l'heu trobat? No sé. Jo us donaré alguns números, però molt senzills, perquè nosaltres som de lletres, llengües, no? De totes les converses, un 75% sí que va passar que ens vam mantenir cadascú en la seva llengua, nosaltres en el català i l'altre en la seva llengua, que tots eren en castellà en aquest cas, i va anar la mar de bé. O sigui que vam mantenir aquest bilingüisme passiu que diem, però nosaltres vam mantenir la llengua. I el 25% sí que al final l'interlocutor va canviar-se al català, o sigui, va tenir aquest punt màgic. Certament, voldríem un número, unes xifres encara més espectaculars, però també hem de dir que un 75% d'unes converses bilingües sense cap mena de problema també és un èxit per a nosaltres. I fins i tot en algun moment jo m'he pres la llibertat, amics, perquè també es tracta d'això al nivell de llengües, de fer un canvi de llengua al castellà. Per què? Perquè la meva interlocutora és una noia argentina i és veritat que em vas deixar portar i em venia de gust també parlar castellà, però va ser en una única ocasió i també va ser una elecció meva, tot tenint en compte el panorama, però en aquell cas va ser una elecció de deixar-me portar per la conversa. Doncs així ho veieu, uns números molt positius, ja us les ha desenvolupat l'amic, i podem estar-ne molt contents. Expliqueu vosaltres les vostres experiències i som-hi! Doncs ja ho veieu, ja tenim les conclusions del repte llengua ferit. Molt interessant, que sigui. Sí, molt, una miqueta. Una miqueta avorrit, aquest professor sort d'haver anat tallant una miqueta. D'acord.
D'acord, Està bé. bé. En tot cas, quin és el missatge que volíem transmetre? Que és molt important aprendre a mantenir-nos en català amb comoditat, que no és fàcil, però ho hem de fer, perquè és el que permetrà que l'ús social de la llengua vagi augmentant i arribi a la normalitat. Depèn de nosaltres, sí? I bé, ja ho hem vist, que de vegades pot ser més complicat, de vegades menys, de vegades l'altra persona acaba convergint al català també en moltes ocasions, i si no, pràcticament mai, o mai no hi ha un conflicte pel fet de mantenir-se, no? Creiem que una de les claus, evidentment, és, com moltes situacions de la vida, és anar amb normalitat, perquè llavors l'interlocutor ho veu com normal. Si es nota, hi ha una tensió d'entrada i es nota que hi ha una problemàtica, que pot ser la problemàtica de l'ús d'una llengua determinada. Però si cadascú actua d'una forma relativament normal o sense cap intenció per darrere, potser que també l'interlocutor reba aquest missatge i fins i tot, a poc vagi canviant la llengua de nou. Però clar, aquesta és la nostra experiència, que ha estat molt agradable fins i tot. Vosaltres, a veure com us ha anat. Exacte, digueu-nos la vostra, perquè evidentment que a vegades hi ha interaccions que poden tenir un punt de conflicte, però la nostra experiència, que és de fa molts anys mantenint-nos en català sempre, aquests punts de conflicte són absolutament esporàdics, no? Sí, I la molt residuals. pràctica totalitat de les situacions, per no dir gairebé totes, es desenvolupen amb una normalitat absoluta i en molts casos acabem convergint al català. I això què aconsegueix? Que la llengua tingui més presència al carrer i que puguem tenir una llengua normal, que és tot el que demanem. I almenys la mantenim, la llengua, que és el pas primer. Molt bé. A vosaltres. Llengua ferits, jo me'n vaig, som-hi.